Una audiència tan populosa, òbviament, només en la veu no arribaríem. Disculpeu. Deia que la recerca que vinc a presentar és una recerca de tipus universitari i, per tant, té unes connotacions, diguem-ne, una mica diferents. De fet, és una ampliació especialitzada, particularment en el cas dels agressors de parella, d'una investigació prèvia, diguem-ne que més especialitzada en l'àmbit de les carreres criminals, i, per tant, té les seves peculiaritats en quant a estructura i contingut. Bueno, m'ho he saltat, però, òbviament, soc membre del Departament de Psicologia Clínica i Psicobiologia de la Universitat de Barcelona, del grup d'estudis avançats en violència de la mateixa universitat, i, per tant, aquesta investigació que ha comptat amb el recolzament del Centre d'Estudis Jurídics per via de les seves beques de col·laboració en investigació s'emmarca dintre de la línia d'investigació d'aquest departament i d'aquest grup de recerca especialitzat. Doncs bé, deia, òbviament, en una recerca de caràcter universitari, el marc teòric és important i només faré un petit esment de quin és el marc en el qual s'ha desenvolupat aquesta recerca. Per un costat, dintre del paradigma de les carreres delictives, que és un dels entorns de coneixement, un dels àmbits de coneixement criminològic més importants dels darrers temps i, de fet, el que està aportant més coneixement i més recerca significativa a nivell internacional. En aquest àmbit de les carreres delictives, el procés evolutiu vital dels individus és l'element clau a la vista de que aquest, davant de l'evidència, que aquest acompanya el canvi i l'evolució de la seva conducta delictiva i que no podem aïllar la conducta delictiva del curs vital de les persones que la protagonitzen. En aquest sentit, les característiques personals dels subjectes i les seves vivències seran condició necessària a l'hora de valorar la probabilitat de conducta delictiva futura. Un altre dels elements substancials en aquesta perspectiva de marc teòric és la derivada de l'estudi de les carreres criminals, és l'àmbit, el ventall de les teories del desenvolupament i el curs vital, que han nascut a l'empara d'aquesta perspectiva de carreres criminals i que, de fet, en paraules d'insignes criminòlegs, particularment de Cullen, podem dir que és la veritable criminologia científica a dia d'avui. És el marc conceptual, el marc teòric en el qual es desenvolupa l'avenç científic en criminologia. Per últim, i portant més a prop a les nostres contrades la perspectiva teòrica, i hem tingut present, molt present, la teoria del triple risc delictiu de Redondo, de Santiago Redondo, una teoria de primer ordre dintre d'aquest ventall, de les teories del desenvolupament vital, i que, com és sobradament conegut en el món de la criminologia i del penitenciarisme també, ha estat desenvolupat per un professional que desenvolupa la seva tasca precisament en el nostre entorn. Des de la seva perspectiva, aquesta teoria afirma que hi ha tres grans fonts de risc, estic simplificant-la fins a l'extrem, però afirma que hi ha tres grans fonts de risc en funció de la seva naturalesa etiològica. Aquestes fonts de risc serien els riscos personals, les carències en el suport prosocial i l'exposició individual a oportunitats delictives. Aquestes tres grans fonts de risc han determinat la mecànica del procediment, la metodologia de la investigació que aquí presentem. Hi ha una menció especial en aquesta investigació als delictes de violència de parella, delictes contra les parelles i exparelles, els BSP. Les investigacions internacionals que s'han dut a terme en aquest, tenint com a objecte aquest grup de delinqüents en particular, ens permeten afirmar que els delinqüents que protagonitzen aquests delictes majoritàriament no s'especialitzen en aquest tipus de delictes, i en contra del que intuïtivament podríem pensar, que són delinqüents que majoritàriament es dediquen o exerceixen la seva activitat delictiva maltractant o agredint, lesionant a les seves parelles, en realitat no és així, sinó que aquesta és una manifestació més de la seva conducta violenta, de la seva antisocialitat.
Nombroses investigacions han apuntat a la necessitat de categoritzar els delinqüents de violència de parella perquè no representen un grup homogeni. I, de fet, les més exitoses d'aquestes classificacions, i particularment una d'elles, apunta que els agressors de tipus antisocial poden representar fins al 25% del conjunt d'agressors de parella. I que aquests, en particular, tenen unes característiques que es fan particularment interessants des del punt de vista de la prevenció, atès que tenen un risc més elevat que la resta, en major mesura perllonguen i reiteren els delictes de violència de parella al llarg del curs vital, tenen una pitjor resposta al tractament rehabilitador, una cosa que incardina, hi ha moltes similituds en la perspectiva que afrontem en les dues investigacions i trobo que ha estat molt adient unir-les en aquesta presentació, aquesta és una d'elles, i que en menor percentatge complementen els programes de tractament i, per tant, tenen desafecció al tractament i aquest no resulta exitós o ni tan sols es pot completar. Per tant, són un target, són un objectiu de primer ordre si volem centrar-nos en la millora en la prevenció i en l'actuació respecte a aquest tipus de delictes. És important tenir en compte la seva trajectòria vital i delictiva, per tal de dissenyar i implementar programes d'intervenció, per tal de millorar la predicció del risc i per tal de desenvolupar qualsevol altra política preventiva que pugui posar-se en pràctica. I en aquest sentit podem transcendir el marge o el llindar que a nosaltres ens uneix, que és l'àmbit penitenciari i d'execució penal, perquè abastaria també i seria útil i raonable utilitzar aquest coneixement per tal d'emprar-lo en l'àmbit educatiu extrapenitenciari i, per què no, i de fet de forma prioritària, en l'àmbit de la predicció i la capacitat d'intervenció dels cossos policials a l'hora de desenvolupar la seva tasca. I també una mesura que normalment acostuma a ser molt controvertida, quan no l'encerta, les mesures adoptades de caràcter restrictiu o limitador de llibertat per part dels jutges a l'hora d'entendre de delictes d'aquest tipus. Els objectius de la investigació són tres. El primer, analitzar les carreres delictives dels delinqüents violents reincidents des de la seva infantesa, és a dir, tota la trajectòria vital fins a l'edat adulta, prestant especial atenció a les anomenades dimensions, que serien algunes d'elles, no totes, l'inici, freqüència, gravetat, cronicitat, duració i coparticipació al llarg de la seva trajectòria delictiva. El segon dels objectius passaria per identificar els principals factors de risc associats a la conducta delictiva prèviament analitzada i, en aquest punt, aconseguir una millora en la identificació dels factors de risc els objectius inicials, les fites que havia mencionat anteriorment. El tercer dels objectius, conèixer les possibles diferències existents entre els delinqüents violents i persistents amb i sense delictes de violència de parella. Poden semblar-nos un grup homogeni perquè cometen delictes de caràcter violent, perquè cometen delictes, diguem-ne, d'ampli espectre. Però partint de la hipòtesi que entre ells, els que cometen delictes de violència de parella, poden representar un grup diferenciat, més enllà que, a més, puguin cometre altres delictes amb o sense violència. El disseny de la investigació representa una novetat. És va ser un repte afrontar aquest tipus d'investigació, però representa una novetat per les característiques d'aquesta investigació. Es tracta d'una investigació de tipus longitudinal, retrospectiva. Els estudis en l'àmbit de les trajectòries vitals, de les teories del desenvolupament, acostumen a ser estudis longitudinals, els més famosos, els més coneguts, i coneguts per molts criminòlegs, són els estudis retrospectius, però òbviament aquests representen un repte no només conceptual i teòric, sinó a més econòmic i de temps, perquè necessitarien esperar a que les trajectòries de vida d'aquestes persones es culminessin o almenys avancessin significativament. I això representaria una inversió de temps i diners lamentablement no abordable.
Per tant, l'alternativa és fer aquests estudis retrospectius que ens permeten, si ho fem de forma acurada i satisfactòria, recuperar la informació de la trajectòria vital de les persones a les quals analitzem o estudiem. Són poques les investigacions de tipus longitudinal en delinqüents, violents i reincidents a nivell internacional. Són escasses les investigacions longitudinals en delinqüents que cometen delictes de violència de parella, molt poques. De fet, hi ha molt poca literatura a la qual recórrer. I aquesta, si algú pogués corregir, li agrairia, però fins a nosaltres sabem, és la primera investigació d'aquest tipus realitzada a Espanya. Per tant, més enllà dels resultats, que òbviament valorareu a continuació, considerem que ja té una importància de primer ordre. Les fonts de dades que s'han utilitzat han estat dos, per un costat, dades oficials, testimonis de sentència i les fonts de dades que ja han estat abastament comentades pels companys de taula del Sistema d'Informació Penitenciari Català, el SIPCE. La diferència en aquest punt és que, a més, i de fet de forma prioritària, nosaltres hem emprat informació autoinformada per part dels participants, de les persones subjectes a la investigació, mitjançant la pràctica d'entrevistes en profunditat de tipus semiestructurat i que es van dur a terme en l'interior dels centres penitenciaris. Lamentablement és difícil assolir coneixement i contacte amb persones que no estiguin encarcerades, això marca un esbiaix lamentablement insalvable. Però totes les persones que van ser entrevistades, i ara veurem quines eren i quines eren les seves característiques, eren internades penitenciàries. A més, amb la informació que vam recopilar, vam fer altres tasques que, com dic, forma part d'una investigació més àmplia i que en aquesta recerca no hem estat a temps d'incorporar. És un resum gràfic de les carreres delictives que inclou informació resumida a les seves trajectòries delictives autoinformades per cada un dels subjectes i també informació sobre l'edat, el moment de l'entrevista, els períodes d'encarcelament efectiu, les dates d'encarcelament provisionals o definitives i el temps restant de privació de llibertat encara previst. Per cada un dels colors, no aspiro ni molt menys a que pugueu llegir el que consta aquí, però són delictes, cada un d'aquests són tipus delictuals que han estat valorats en la investigació. Doncs bé, es pot veure el període d'inici i finalització de la trajectòria delictiva d'aquestes persones. Això indicaria els períodes d'encarcerament, les franges de color més fosc, no sé si es veuen, sí, es veuen correctament en aquesta pantalla, i aquesta doble línia indicaria els períodes o els moments de les excarceracions. Per tant, de forma visual, podem veure quina és la trajectòria de cada un dels subjectes. Aquest seria el període pendent encara de compliment de condemna. La investigació va desenvolupar, per tal de poder fer aquestes entrevistes en profunditat, una eina particular, específica, que va ser validada prèviament, per tal d'aconseguir la informació necessària per tal de completar la recerca. El qüestionari qüestionari és de guia, perquè veritablement es tractava d'entrevistes en profunditat, es va passar a 75 subjectes de sexe masculí, tots ells, 26 en delictes de violència de parella. Eren interns, com deia, seleccionats de les presons de la província de Barcelona, centre penitenciari Homes, centre penitenciari Quatre Camins, centre penitenciari Brians 1 i 2, centre penitenciari Lladoners. Aprofito aquest foro i, a més, la casa, que està molt vinculada, i la presència del senyor director general per agrair el suport de la direcció general i particularment dels funcionaris que van veure implicats i que de molt bon grau i amb molta, diria, entrega, van participar, van col·laborar en la recerca. Les condicions necessàries per tal d'incorporar-se a aquest grup de persones a les quals se'ls oferia participar era, per un costat, que haguessin estat condemnats per un o més delictes dels considerats violents i, per un altre, que a més tinguessin antecedents, constessin fefaentment antecedents per la comissió d'almenys un altre delicte violent. En el cas dels delinqüents de violència de parella, a més, havien de tenir aquesta condició. Un dels delictes, havia de ser un delicte de violència de parella.
Bé, les dades relatives als subjectes crec que no revesteixen massa interès, en qualsevol cas estan disponibles en la recerca, que és de lliure distribució i, per tant, qualsevol persona interessada podria recórrer aquesta informació. Potser el més significatiu seria que, pel que fa a la distribució d'edats, es correspon, a grosso modo, i d'una forma, diguem-ne que relativament acurada, en la població penitenciària, en aquell moment i actualment empresonada, i que pel que fa a la nacionalitat també es correspon raonablement amb el que podem trobar en el conjunt de la població penitenciària. La representativitat dels delictes també es correspon, els delictes violents també es correspon, perquè en aquest punt vam fer una selecció esbiaixada per tal de garantir la representativitat dels tipus de delictes. En conjunt es van analitzar 465 variables, 192 de fonts oficials, 199 autoinformades mitjançant l'entrevista en profunditat. A més, perquè veureu que no es correspon la suma a les 465, les que resten són les resultants de les escales construïdes, escales derivades, entre les quals són bastant nombroses, voldria significar particularment unes escales particularment dissenyades per tal de valorar la trajectòria vital i la trajectòria delictiva durant tres períodes vitals: infantesa, adolescència i joventut maduresa dels individus. Les anàlisis estadístiques, això resulta bastant menys interessant, però en qualsevol cas eren de caràcter descriptiu, han estat de caràcter descriptiu, però també vam dur a terme anàlisis de regressió logística, ordinal i lineal, i per passos successius per tal d'obtenir resultats que resultessin realment valuosos i que ens permetessin afirmar d'una forma relativament categòrica, tant com és possible en ciència, que el que obtenim és, correspon a la realitat. Bé, si parlem de resultats en quant a l'inici en la delinqüència, un parell d'exemples de les manifestacions, de les verbalitzacions dels participants en la investigació, del subjecte a subjecte de la investigació durant les seves entrevistes. El subjecte 41. No llevábamos muy bien el grupito que íbamos. Los demás, pues, el bocadillo a uno, el bollicao a otro, tonterías. Un inici en la delinqüència que després hem vist corroborat per les dades. Petits delictes i un increment en l'activitat delictiva. Majoritàriament és el reflex que tenim. Un altre exemple seria d'aquest subjecte 49, el primer bolso a los 16 anys, comida a los 13 o 14, robábamos caramelos, un melón, una sandía, tonterías de niños. Una explicació una mica més llarga del subjecte 33. A los 14 o 15 anys ja empezaba a coger coches i salir por ahí. Yo el salto lo di en el 95, a los 29 anys. Que conocía un grupo de albano-kosovares que sabían hacerse las cosas muy bien. Con ellos empecé con las lanzas térmicas, con las radiales, el salt cualitativo y de magnitud sembla bastante importante. Hacer las cosas muy bien, a lo grande. En el 2000 se me fue todo abajo. Ya no me dejaban en paz. Por lo del furgón se me acabó todo y ya no podía trabajar. L'inici en la delinqüència és una de les dimensions més importants i més estudiades en l'àmbit de la criminologia i particularment de la criminologia del desenvolupament vital i del curs vital. En aquest grup és molt poc freqüent trobar inicis tardans en la delinqüència. De fet, abans comentàveu els delinqüents que s'inicien abans, que tenen un inici més primerenc. Són els delinqüents un dels factors de pitjor pronòstic. Doncs bé, a nosaltres també ens surt aquest resultat. Els subjectes que s'inicien de forma tardana són menys propensos a delinquir en companyia d'uns altres i, per tant, delinqueixen en major mesura en solitari. Per contra, aquells que s'inicien més primerencament actuen més en grup, almenys en les seves primeres etapes, en les seves primeres activitats delictives. L'edat mitjana d'inici en la delinqüència, segons les dades autoinformades, que no les oficials, se situa en els 15,2 anys. I el rang,
el rang més gran resta importància perquè realment no abunda gaire, perquè són pocs els que s'inicien tardanament, però el rang per al costat de l'inici més primerenc sí que ho és. Vam trobar un nombre significatiu de subjectes, important més que significatiu, de subjectes que s'iniciaven entre els 6 i els 7 anys en l'activitat delictiva. I aquesta clarament delictiva, amb furs i robatoris. Les edats d'inici per als diferents tipus delictius analitzats, els podeu veure aquí, furs als 13,2, robatoris als 16, robatoris amb violència 18,8, algunes coses de major magnitud, homicidi o assassinat als 27,9, agressions sexuals 22,2 i altres delictes de caràcter no violent 22,7. Però de mitjana 15,2, insisteixo. La gravetat autovalorada dels delictes i la variabilitat a l'hora de... i l'escalament, l'increment de l'activitat delictiva, l'increment de cada una de les activitats, anar més en quant a gravetat, va ser una altra de les dimensions, o altres de les dimensions que més es va interessar analitzar. Per exemplificar-lo, dos nous exemples. El subjecte 1, robos con fuerza todos los días, robos con violencia, atracos, menos. Tienes que estar atento al sitio, mirar las idas y venidas, pero delitos he cometido todos los días durante mucho tiempo. La frecuencia, en aquest cas, resulta particularment interessant veure-la en aquesta verbalització, i la freqüència també va ser una altra de les dimensions que vam analitzar amb molt de detall, constatant que la informació oficial no reflexa en absolut ni de bon tros el que és la realitat delictiva d'aquestes persones, d'aquests delinqüents. Supera amb escreix, amb molt d'escreix, la realitat autorrevelada pels participants, el que les dades oficials revelen. El subjecte 31, ens ha preguntat pel nombre total de delictes que havia protagonitzat, va contestar, no lo sé, en verdad que no lo sé. ¿Cómo lo voy a saber? ¿Más de 1000? No lo sé. Tirones muchos y hurtos un montón. Són paradigmàtiques, estan escollides precisament per ser representatives de la majoria, no de totes, òbviament, però sí de la majoria de les respostes que vam obtenir. En quant a la gravetat augmenta progressivament i de forma accelerada fins a arribar als 18 anys d'edat. Els delictes, en quant a la seva valoració de la gravetat, i ara veurem la importància que sigui la seva valoració personal respecte a la gravetat i no una valoració objectiva, que òbviament també vam fer, sinó com conceptuen ells la gravetat dels delictes que protagonitzaven. Els delictes iniciats a més primerenca edat són valorats com a més greus i els delictes comesos per primera vegada a edats més tardanes són valorats com a menys greus. I com a menys greus també són els delictes successius. La seva valoració sembla producte d'una certa insensibilitat a l'hora de concebre la gravetat i l'afectació cap a les víctimes i també la magnitud del delicte des d'una consideració, diguem-ne, material, fins i tot en les fites assolides. No és fàcil evidenciar-lo això des d'un punt de vista científic quantitatiu, en magnituds, però la percepció que vam extreure és precisament aquesta. Hi ha un procés d'insensibilització en la valoració sobre el dany causat i sobre la magnitud del delicte comès. En quant a la cronicitat i duració de les carreres, bé, aquesta és una acumulació d'informació certament difícil d'explicar i segurament no és la presentació més encertada que es podia fer, però en qualsevol cas podem veure que la duració mitjana de la carrera en... Aquí, que no trobava el punter. Si valorem la duració mitjana de la carrera des d'una perspectiva oficial, veiem que aquesta duració no només és significativa estadísticament, sinó que no arriba als 5 anys. No obstant, per als mateixos... Perdó... Aquesta és la oficial, sí, sí. Perdó... No, el que comparem, perdó, disculpeu-me, és la cronicitat en la mostra completa i la cronicitat en els delictes de violència de parella, contra les parelles. Com veiem, la duració mitjana de les carreres en el conjunt de la mostra és bastant més elevada que no pas la duració dels delinqüents de violència de parella.
cosa que relaciona molt bé i que abunda molt bé en la vostra conclusió, la vostra proposta de que els delinqüents de violència de Ville que siguin condemnats a penes més reduïdes, rebin una atenció especialitzada, rebin una atenció molt centrada, tot i que aquesta pena sigui de menor entitat, fins a 12 anys apuntàveu, perquè realment les seves trajectòries delictives també apunten a que són curtes. Però això no significa que no siguin greus, que les conseqüències dels seus fets no siguin greus. Ja ho veurem més endavant. La mitjana de condemnes per delictes violents en el conjunt de la mostra era de 14,55, és a dir, 14 delictes autorreferenciats, autovalorats pels subjectes, davant dels 7,42 en el cas dels delinqüents de violència contra les parelles. La mitjana de condemnes per delictes no violents és inferior, 8,49, això és fidel reflex de que la mostra estava seleccionada, teníem delinqüents violents i, per tant, tot i que no hi ha una particular especialització en la delinqüència violenta en aquest grup, sí que hi ha major prevalença d'activitat delictiva violenta. I la varietat delictiva, el que hi hagin diversos tipus de delictes, podem veure que és particularment important en el cas dels delinqüents de la mostra completa i no tant en el dels delinqüents de violència de parella. La mitjana era el que abans avançava impròpiament, la duració de la carrera delictiva en el cas de la informació autorreportada, autodonada, la que ens van facilitar els delinqüents, els participants, era de 16,3 anys i, com veieu, substancialment superior a la que les dades oficials ens ofereix. Pràcticament 5 anys davant dels més de 16 si atenem a les seves pròpies manifestacions. Noves verbalitzacions, noves afirmacions per part dels participants, el subjecte 45 en quant a la participació amb altres delinqüents, la participació conjunta o codelinqüents, es deia, nunca he tenido casi ningún amigo. Yo es que siempre he sido muy fácil de convencer y me decían vamos y vamos, y no tenía en cuenta las consecuencias ni lo que podía pasar. També és bastant generalitzat aquesta visió de la manca de vincles d'amistats, almenys duradors, i la implicació amb altres persones, sense que això representi, la implicació delictiva en referència, sense que això representi necessàriament una vinculació d'amistat o una vinculació més ferma. El subjecte 8 ens deia, estava jugando a la màquina tragaperras y me quedé sin dinero. Le dije al del bar que desconectase la máquina y que luego vendría. Me fui un poco más lejos y atraqué una panadería y me llevé 10 o 15 mil pesetas. Con eso volví al bar y seguí jugando a la máquina. No es patrimoni exclusiu de la codelinqüència, l'activitat delictiva, i ens trobem amb subjectes que, sense ser els més abundants, particularment delinqueixen en solitari i tenen unes característiques, diguem-ne, identificables, tot i que estadísticament no ens han resultat significatives, sí que són identificables almenys d'una forma aproximativa. En quant a la delinqüència, podem concloure que els subjectes amb delictes de violència contra les parelles presenten menor codelinqüència que la resta, els d'inici més primerenc delinqueixen més acompanyats, més en companyia d'altres, el d'inici més tardà, com deia abans, delinqueixen en major mesura en solitari, i els individus amb major varietat delictiva tenen més copartíceps. Una altra conclusió que, per una altra part, tampoc pot resultar particularment sorprenent. En quant als resultats de factors de risc, hem vist la descripció, un petit resum de la descripció de les carreres delictives d'un i altre grup. Quan ens detenim en l'anàlisi dels factors de risc i veiem la correlació entre les escales de risc i la delinqüència autoinformada pels subjectes, faig un petit incís, la informació oficial va revelar-se ineficient a l'hora de fer aquestes anàlisis. No aportava dades significatives i, per tant, ben haver de prescindir d'ella, era una informació que ens resultava important des d'una altra perspectiva, però en l'anàlisi dels factors de risc va resultar ineficient, almenys en la nostra investigació. Doncs bé, aquestes anàlisis es van fer tant les escales de risc com la variable dependent, la delinqüència
autoinformada pel subjecte es va fer en la informació autorreportada. Doncs bé, a l'hora de correlacionar, d'intentar trobar una relació explicativa amb els delictes en general, els delictes violents i els delictes no violents, ens vam trobar que les carències en el recolzament prosocial i les oportunitats delictives eren dintre de les tres fonts de risc que ens apuntava Santiago Redondo en la seva teoria del triple risc delictiu a la que he fet menció abans, són les dues fonts d'informació capdalt, són les fonts de risc més importants i les que veritablement ens donen una correlació rellevant i significativa. En quant a les escales de risc i el tipus de delicte, veiem que els delinqüents de violència contra les seves parelles funcionen d'una forma completament diferent a la resta. Així com des d'un punt de vista inicial, podien considerar-los equivalents perquè en les trajectòries delictives les diferències que trobaven no eren particularment rellevants i podien ser englobats dintre del mateix grup sense fer un esforç realment important. Quan valorem la correlació en les escales de risc, veiem que el seu funcionament és completament diferent a la resta. Són un grup clarament diferenciat. No són l'únic. Els delinqüents de violència sexual també funcionen d'una forma diferent, també tenen una resposta diferent si el que intentem és interpretar la seva trajectòria delictiva en termes de risc, perdó, trajectòria vital en termes de risc. Quina capacitat explicativa o predictiva aconseguim amb la nostra recerca? Com deia, hi ha un marcat caràcter universitari en aquesta investigació i, per tant, és un dels nostres objectius. Doncs bé, el model, un model estadístic de regressió per passos successius, permet explicar la variança, la conducta delictiva general en un 66%. La delinqüència violenta en un 66 en el primer cas, 65 en el segon i un 62 en la delinqüència no violenta. Aquestes dades són espectaculars, si m'ho permeten, tot i que sigui per valorar una investigació que jo mateix he dirigit, però resulten manifestament molt, molt importants. És poc freqüent que es pugui explicar la variança en aquest percentatge, en aquesta dimensió. Les variables explicatives de la delinqüència violenta, que és la que més ens preocupava, el nostre objectiu principal a l'hora de desenvolupar la recerca, van ser aquestes: la justificació de l'ús de la violència, les ideacions o accions autolítiques, el consum de drogues en el moment actual, en el moment de l'entrevista, això pel que fa als riscos personals. Els riscos en el recolzament prosocial seria la presència d'amics delinqüents en general al llarg de la seva trajectòria vital, el consum d'alcohol dels amics entre els 14 i els 17 anys, la mala relació amb professors i resta d'alumnes en l'entorn escolar, el fet d'haver desenvolupat la seva vida fins als 13 anys en un barri problemàtic i, en quant a les oportunitats delictives, el fet de tenir consciència d'oportunitats per a delinquir en el moment actual, en el moment de l'entrevista. Aquestes eren variables que ens permetien afinar a l'hora de predir la conducta delictiva d'aquests subjectes i, com veieu, amb una magnitud, en una dimensió més que rellevant. Però un dels objectius era, i ja en part ho hem aconseguit, veure si hi ha una diferència entre els delinqüents crònics violents en general i els delinqüents crònics violents que, a més, delinqueixen contra les seves parelles. Doncs bé, constatem que sí, que efectivament sí, hi ha una diferència molt important. Els delinqüents de violència contra les seves parelles tenen valors notablement inferiors en totes les mesures que hem pres respecte a les seves dimensions de risc, tant en riscos personals com en les carències de suport prosocial, com en oportunitats delictives i també si valorem aquestes escales en la seva trajectòria vital fins als 13 anys, entre els 14 i els 17, que és una època catalana de l'adolescència, i més endavant, en la joventut i en l'adultesa. En tota la seva trajectòria vital, aquests subjectes presenten uns valors inferiors en quant a risc. La conclusió, abans d'entrar en aquesta, la conclusió és que hi ha
algunes variables que a nosaltres se'ns han escapat, que no hem estat capaços de poder identificar en el nostre estudi, però que seria necessari estudiar, seria necessari aprofundir en l'estudi d'aquests subjectes per tal d'identificar quines són les variables que subjauen en aquesta realitat. La comparativa en delinqüents de violència de parella i la resta la vam aprofundir una mica més analitzant algunes altres variables suplementàries. Per exemple, el percentatge de subjectes amb una relació sentimental actual. Sobre el grup de referència, van agafar com a mesura el mateix grup aconseguint una mitjana de relacions, perquè òbviament no tenim aquesta dada per població general, però vam veure que el grup amb violència contra les parelles, no resulta tampoc massa sorprenent, té menys relacions de parella en l'actualitat, en el moment de l'entrevista, menys que la resta, que la mostra completa. I menys, òbviament, que els delinqüents crònics i violents que no hagin comès delictes de violència de parella. L'índex de duració de la relació sentimental actual en funció de l'edat dels subjectes també és inferior en el cas dels delinqüents de violència de parella. La duració de les seves relacions sentimentals és més curta, menor que la de la resta. L'índex de duració de les relacions sentimentals anteriors, en canvi, és superior. I això no pas perquè les seves relacions hagin tingut més durada, tot el contrari, són molt més freqüents, hi ha més relacions sentimentals d'aquest grup, però d'una durada molt més curta i molt freqüents. Per tant, la promiscuïtat en aquest grup és bastant més elevada que en la resta. L'índex de nombre de relacions sentimentals en funció de la dada dels subjectes, per tant, és una mica superior. La valoració sobre la tensió i conflictes en les relacions sentimentals és també en aquest punt superior. Una mica més, 40%, si ho valorem. Bé, conclusions. Permís. L'inici prematur en la delinqüència sembla tenir una relació a una major freqüència i gravetat de les carreres delictives, una coherència de primer ordre en la vostra recerca. El grup és marcadament crònic, el que es manifesta en una persistència delictiva fins a edat molt avançades, molt més avançades del que la literatura criminològica internacional reflecteix. S'aprecia una progressió gradual des de delictes menys greus fins a altres més greus i violents, i hi ha majoritàriament delinqüents en col·laboració amb altres delinqüents. El model TRD, del triple risc delictiu, és un model coherent amb els resultats i resulta parsimoniós. Ens permet donar una explicació que resulta senzilla, assequible i, a més, útil. La manca de suport prosocial fins als 13 anys i les oportunitats delictives percebudes a partir dels 14 són els millors predictors de la conducta delictiva violenta i crònica futura. En concret, destaquen, dintre d'aquests dos grans grups, el contacte amb amics antisocials, l'escassa vinculació amb l'escola i els conflictes amb professors i companys, i, pel que fa a les oportunitats, el temps passat amb amics en activitats no estructurades ni supervisades. Els riscos personals són escassament predictors. No ens han aportat una capacitat explicativa de la magnitud equivalent a les altres dues dimensions. En termes generals, no hi ha grans diferències en les carreres criminals amb o sense violència contra les parelles, però la diferència més destacada és el menor nombre de partíceps en el cas del grup de violència contra les parelles. Pel que fa als factors de risc, els delinqüents de violència de parella presenten menys riscos personals i en l'exposició a oportunitats delictives, en el que més destaquen, presenten menys exposició a riscos. Els subjectes amb delictes de violència de parella van referir més conflictivitat en les relacions sentimentals i, com deia, més promiscuïtat. Bé, la recerca, òbviament, jo soc el seu representant i portant veu en aquesta ocasió, però no és exclusivament meva. Els dos autors, aquí present la meva companya Laura Nicolás, però també vam comptar amb el recolzament d'un grup de criminòlegs que ens van ajudar a fer el treball de camp i als quals els donem les gràcies per la seva col·laboració. I, de la mateixa manera, els agraeixo la seva atenció. Gràcies.